Bones tardes, senyor conseller. Han passat 23 anys des de l'aprovació de la llei 195 de formació de persones adultes. Aquella va ser una llei d'ampli consens, més de 50.000 signatures, vora 70 mocions en ajuntaments, l'adhesió de col·lectius i entitats fins a un número de 1.000, un gran debat social. Al final era una llei que gaudia d'una forta inspiració social i participativa, una llei que ens situava al nivell dels països més desenvolupats d'Europa en aquesta matèria. La llei incorporava una visió àmplia de la formació de les persones adultes, més enllà de l'estricta visió acadèmica, apuntava a diferents àrees d'intervenció, educació, treball, cultura i afers socials. Era una llei que establia un marc legal per facilitar la necessària col·laboració i coordinació entre les actuacions formatives de diferents institucions i de diferents departaments de la mateixa Generalitat i creava algunes eines fonamentals, entre elles la Comissió Interdepartamental. Han passat 16 anys des de l'elaboració per part precisament d'aquesta Comissió Interdepartamental de l'únic Pla d'actuació de formació de persones adultes de novembre del 2002, que tenia per finalitat l'organització, priorització i coordinació de les actuacions previstes en la mateixa llei. Un pla d'actuacions que, cal dir, no n'hi ha constància de que hagi sigut mai avaluat. Però el que ens preocupa avui, ara i així, és prou més greu. I és que han passat 3 anys de legislatura i n'hi ha ben poques senyals del canvi que els col·lectius socials afectats esperaven després del temps de calculada passivitat de l'etapa del Partit Popular. Aleshores, les forces que avui integren el Consell apostaven per realitzar canvis qualitatius i quantitatius en aquest àmbit educatiu i formatiu i sembla inexplicable que ara es produïsca una situació de manca d'actuació com aquesta. L'evidència mostra un escàs interès en el desplegament normatiu d'aquest àmbit educatiu, més enllà de les mesures que per pura rutina reglamentària han de realitzar-se any rere any. N'hi ha falta de rigor en la planificació formativa, s'evidencia manca de coordinació amb altres institucions, Diputació de València, ajuntaments, etc., una gestió absolutament moralista i escassament transformadora, una programació de polítiques públiques sense participació social ni interrelació, sense cap coordinació. Manca un mapeig i un diagnòstic real de la situació actual de duplicitats, solapaments, entre les àrees autonòmiques d'educació, ocupació i igualtat, repetidament denunciades pel sector al llarg dels últims 23 anys. En resum, manca planificació dels programes, dels tallers, de les activitats a l'àmbit de l'educació al llarg de la vida en els diversos establiments públics, privats i socials. N'hi ha un problema en quant a la participació de la població jove i adulta que participa en aquesta variada oferta formativa, que es conforma d'una manera absolutament vertical i manté a la gent en una roda falsament formativa incessant que la du en joc. Manca un major esforç pressupostari, tant per al finançament dels programes municipals, d'aquests programes municipals que afecten a 147 centres de formació de persones adultes, falten pressupost per a estimular el foment de la participació de les associacions d'alumnes i cal resoldre les peticions d'almenys 11 poblacions de més de 20.000 habitants que han demanat subscriure un conveni singular a la Generalitat. En resum, com deia, sembla que manca receptivitat cap a les propostes dels interlocutors socials i voluntat política per al desenvolupament de la llei del 95. Vostè, segurament, ens parlarà de la Constitució en març de 2017 del Consell de la Formació de Persones Adultes i jo ja l'avance que valorem la seva Constitució i el seu funcionament. Però continua havent una mancança fonamental i és l'absència de la Comissió Interdepartamental i un nou Pla General d'Actuacions. El 3 de juliol del 2015, un mes després de la constitució del nou Consell, es va registrar en la seva conselleria una petició per escrit dels agents socials en aquest sentit, sense que s'hagi donat cap resposta. El director general de Política Educativa es va comprometre en febrer del 2017 que es ficaria immediatament en marxa aquesta comissió i encara estem esperant. Vostè sap que la formació de persones adultes forma part de les estratègies i polítiques orientades a afavorir l'aprenentatge al llarg de tota la vida que ha sigut adoptada per Nacions Unides com un dels objectius de desenvolupament sostenible. Es tracta d'impulsar el dret humà a l'educació i a la igualtat d'oportunitats com a instrument no sols de desenvolupament de l'autonomia personal, sinó també com un factor clau per a combatre la desigualtat.
Pensem que se podria fer un ús prou més eficient de recursos. Molt sovint parlem de les mancances financeres, però és cert que fins i tot podrien fer un estalvi en una adequada coordinació operativa que posés fi al malbaratament de recursos que resulta de la dispersió i duplicitat que ara deriva de l'extrema sectorització entre la formació permanent d'adults, la formació instrumental, formació bàsica, que desenvolupa la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, i la formació per a l'ocupació que mitjançant el CERVEC gestiona la Conselleria d'Economia Sostenible i Sectors Productius. Totes les evidències acrediten que el nivell de formació incideix positivament en la inserció en el mercat laboral, el temps que constitueix un factor protector front al risc de l'atur, i al mateix temps els avanços educatius faciliten la transformació de l'estructura productiva i fins i tot la productivitat del conjunt de l'economia. Com deia el manifest de la Mesa dels Agents Socials per la Formació Permanent d'Adults en març de 2013, que vostè coneixerà, volem que la formació permanent d'adults continuï sent pública, gratuïta, laica, de qualitat, arrelada a la nostra terra i que garantisca la cohesió i la justícia social i el dret a una formació integrada al llarg de tota la vida, sense distinció de cap mena i en condicions d'igualtat d'oportunitats. Una formació personal que no cal oblidar que implica en activitats formatives a vora 80.000 persones a l'any. Per això, senyor conseller, tot això, senyor conseller, no es manté sols. No pot ser a costa de l'esforç dels docents, dels col·lectius socials, no pot deixar-se a l'esforç dels ajuntaments. Això requereix fer-se càrrec de dialogar amb els col·lectius socials implicats, fer de manera participativa els diagnòstics i la planificació de les estratègies i polítiques institucionals necessàries. Això requereix implementar mecanismes de col·laboració i coordinació real i efectiva entre conselleries, com són les d'Educació, Igualtat i Polítiques Inclusives i el Departament responsable de les polítiques d'ocupació. Fins i tot n'hi ha una necessitat de coordinació amb la programació i les accions en matèria de formació professional que depenen de la seva mateixa conselleria. Això requereix majors dotacions pressupostàries. Això requereix, senyoria, fer tot allò que fins ara no s'està fent. Això requereix implicar-se en la formació de persones adultes com a eina per afavorir la igualtat d'oportunitats, l'autonomia personal i la lluita contra la vulnerabilitat, la pobresa i l'exclusió social. Senyor conseller, no podem permetre'ns que esta siga una legislatura quasi perduda en matèria de formació de persones adultes i el termini per a impulsar canvis i transformacions substancials s'està esgotant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. Li contestarà l'honorable conseller a la interpel·lació plantejada. Com vostè vulgui, conseller. Gràcies, senyor president. Gràcies també, senyor diputat. Efectivament, la llei del 95 va ser un gran avanç i que no va tindre després el seu desenvolupament necessari, com deuria haver tingut, i ahir compartim plenament la seva visió i en aquest sentit estem treballant. L'únic que evidentment no compartim és que falta implicació, i ara li explicaré per què. Sí que compartim quin és l'objectiu, quins són els instruments i quines són les claus per a millorar en la formació d'adults. I efectivament, una d'aquestes claus és la coordinació interdepartamental, acabar amb aquestes departamentalitzacions que hi ha, una major coordinació, una millor participació, i en aquestes claus hem anat treballant. Probablement no tant com tots voldríem, això sempre passa, però sí que en la direcció que és compartida i que volem que acabi tenint el resultat que vostè també deia. Com deia, hi ha 79 centres de formació per a adults dependents de la Conselleria d'Educació i després hi ha 147 centres que depenen dels municipis, i ahir és on hi ha un gran treball a fer, evidentment, en coordinació i no només en ajuda, en subvencions pel que fa a dotació pressupostària. També hi ha 6 centres privats que estan autoritzats. En total són 48.000 alumnes de formació per a adults els que estan en el conjunt del sistema en el territori valencià, i com vostè deia, efectivament no és només una gran necessitat de formació i que en tots els informes internacionals es marca com una de les grans oportunitats per a millorar la igualtat d'oportunitats, per a que es puguen desenvolupar plenament el conjunt de la ciutadania i que arribi la formació al llarg de la vida, sinó que a més és essencial en els canvis que s'estan produint.
canvis que s'estan produint en la formació d'adults que també ja no responen al que en un principi es va pensar, sinó que van molt més enllà i que estan tenint ara mateix aquest seguit d'actuacions que responen moltes vegades, massa vegades, i això és compartit, massa vegades de la voluntarietat, del compromís, de les ganes de treballar del propi professorat, i per tant això s'ha de departamentalitzar millor, s'ha de poder instrumentalitzar millor pel conjunt de les administracions i no deixar tant al treball propi del compromís de cadascun dels professionals. En aquest sentit és en el que estem treballant. Com vostè molt bé ha definit, jo crec que ha quedat clarament definit quan ha dit que hi havia una calculada passivitat en els anys del Partit Popular. Sí, efectivament, compartim, perquè no es va desenvolupar normativament res i tampoc es va decidir apostar clarament ni en una direcció ni en una altra, sinó més bé deixar-ho passiu, deixar-ho aparcat i no entrar a plantejar-ne solucions. És el que passa, igual que en la llei d'ús i ensenyament, abans parlàvem de la Junta Qualificadora, es va quedar estancada, no es va desenvolupar perquè pensaven que era de segona, igual que pensaven que era de segona o pensen que és de segona la formació d'adults, però nosaltres no ho és, i en aquest sentit cadascuna de les actuacions que hem anat treballant. Com li deia, moltes de les actuacions venen precisament a donar sentit a aquesta manca d'actuacions que es va fer en el passat, aquest desplegament normatiu paralitzat, aquesta reducció a mínims dels òrgans de coordinació i d'assessorament i de participació. Efectivament, la participació és un altre dels espais importantíssims, també pel que fa a la planificació de la xarxa, del conjunt de la xarxa de formació de persones adultes i de la dependència administrativa d'uns i d'altres. Ahir li dic que ja hem treballat en la coordinació també amb la Diputació de València. Vostè deia que no, sí que n'hem treballat. De fet, hi ha un acord també en matèria laboral per tal d'anar suplint aquelles persones que es van jubilant per part de la Diputació de València, poder anar assumint-les directament a la Generalitat, per allò que deia vostè d'evitar les ineficàcies també administratives. Hem desplegat normativament, li vaig donar alguns dels exemples, ja per primera vegada unes instruccions d'inici de curs que s'han fet per a la formació de persones adultes, i això ja era hora que es fera, evidentment, perquè era necessari. S'ha fet per al curs 17-18, són unes instruccions evidentment necessàries perquè, entre altres coses, regulen la coordinació territorial per al centre amb la resta de centres públics i, per tant, comença a caminar en el sentit que dèiem abans per tal de tindre major relació amb els organismes i les entitats del conjunt del territori. També s'ha regulat amb l'ordre d'avaluació quin és el procediment, com s'avalua i com s'hauria d'avaluar. És importantíssim també aquest desplegament normatiu pel que fa a l'avaluació. Ho pot veure en l'ordre 38-2007 de 4 d'octubre. També s'ha regulat en l'ordre 20-2017 la prova per a majors de 18 anys, perquè és necessari que estiguera també ben regulada. I a més, hem entrat a l'ajuda, a la col·laboració, a la planificació conjunta del desenvolupament normatiu que depèn d'altres conselleries, però que té a veure amb aquestes interseccions de les que vostè parlava. Per exemple, amb la Conselleria d'Economia i amb el CERVEF hem estat treballant conjuntament amb un projecte experimental per a la formació en competències clau del nivell 2 de professionalitat que lidera el CERVEF, en el qual hem estat participant també nosaltres perquè volem, evidentment, treballar molt més coordinadament. També ho hem fet amb la Direcció General de Tecnologies de la Informació i la Comunicació per elaborar el projecte estratègic d'increment de les competències digitals de la població adulta i que també hem participat de forma col·laborativa, o amb la Conselleria d'Igualtat, de la que vostè també en parlava abans, en la necessitat de coordinació. Per exemple, ho hem fet per engegar les accions coordinades per a l'atenció de les persones en risc d'exclusió, particularment les beneficiàries de la renda valenciana, era implementar actuacions educatives en persones adultes. I això és un dels exemples més del que hem anat fent en els altres departaments. A més, fruit d'aquella resolució que vostès van presentar, hi havia bàsicament diferents actuacions que s'havien de fer, totes elles fetes, ara li explicaré per què i quan i com. La reactivació dels òrgans de coordinació era evidentment necessari, que ja previstos en la llei del 95, es va constituir en el Consell de Formació de Persones Adultes, vostè mateix ha dit que era necessari, s'han realitzat quatre sessions i volem evidentment seguir activant aquest òrgan, i a més de les 4 sessions que s'han realitzat en el Consell de la Formació de les Persones Adultes, també
hem activat, i això és una de les qüestions que volia anunciar també avui així, aquesta comissió interdepartamental. Ja té data la formació de la comissió interdepartamental que coordina els diferents departaments de la Generalitat que tenen a veure amb la formació de persones adultes. De fet, per acabar en aquesta excessiva departamentalització, com sap, és una comissió extremadament complexa perquè hi ha, a banda de 3 consellers i conselleres, 5 directors generals, i ja sap el que sol costar això de convocar, però està convocada. La pròxima sessió serà el dia 2 de maig i ahir és on es desenvoluparà el Pla General d'Actuacions en col·laboració, en atenció, en participació del conjunt de la gent implicada en la formació d'adults. I, per tant, sí que es farà aquesta planificació estratègica de la que vostè estava parlant i que era necessària fer, evidentment que sí, i ahir pot tindre constància d'aquesta convocatòria de la comissió interdepartamental. A més, en la part de la participació i l'associacionisme, també amb una proposta que es va fer en el debat parlamentari, vostè sap, en les Corts, en la comissió que feia els pressupostos, la subvenció de 60.000 euros per a la participació i el foment de l'associacionisme específic de la formació per a adults, que no existia i que es va fer gràcies també a la seva aportació i que està vigent i que el vam signar, crec que la setmana passada, la seva convocatòria, que va precisament a fomentar la participació i l'associacionisme, també en baixar les ràtios, igual que les ambaixades en el conjunt de l'educació. També ho hem fet en la formació per a adults, per a que es facin una idea, de 14 a 12 en el primer nivell, de 24 a 20, de 42 a 35, evidentment tot és millorable, però ja s'han fet tots aquests passos i evidentment que el manifest del 2013 el conec bé i és una de les guies que ens marca la nostra actuació i, com pot veure, ja van en el sentit totes les actuacions que estem fent. El diagnòstic, li'n parlaré ara després, d'aquest diagnòstic compartit que necessitem i que dins de la Comissió Interdepartamental i la resta d'actuacions que s'estan fent s'estan construint per a que tots tinguem una millor formació per a adults. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. És el torn ara del senyor Montiel per acabar de formular la interpel·lació. Quan vostè vulgui, senyoria. Gràcies. Gràcies, conseller. Home, ens felicitem de que, gràcies en bona mida també a la nostra interpel·lació registrada el 20 de febrer, la Comissió Interdepartamental ja tinga data. Celebrem que tinga aquesta data per al 2 de maig, per a la seva constitució, i esperem que el pla d'actuacions tinga una agenda que permetisca efectivament la participació dels actors socials implicats, perquè m'ha parlat vostè de la coordinació d'una manera difusa i mire, el cas, per exemple, de la Diputació que vostè me conta són 5 casos. Són 5 casos, 5 persones que ja estaven jubilades, a les quals n'hi havia que donar una eixida. Jo crec que estem d'alguna manera estem improvisant, o sigui, estem parxeant. Jo crec que és hora de que efectivament el pla d'actuacions tinga realment siga una eina de planificació, d'integració i siga, a més, una eina participativa. Ho dic perquè, a més, una de les coses, de les mancances que ha sigut el diàleg. Jo crec que vostè recorda que el 3 de juliol del 2015 li van demanar aquesta reunió, ja li van recordar alguns dels continguts del manifest de 2013 i jo crec que n'hi ha un problema i és que no es pot esperar, com dic, l'heroisme dels docents o el sacrifici dels col·lectius socials per a resoldre. Jo crec que, de tota manera, n'hi ha, a més, una qüestió que nosaltres hem posat de manifest en els escrits que hem presentat. Vostè recorda que nosaltres fèrem unes resolucions, se van aprovar a instància nostra unes resolucions, les quals a sols va votar en contra el Partit Popular el 14 de setembre passat, i nosaltres plantejàvem algunes qüestions que jo crec que no estan encara resoltes. Per exemple, vostè contesta en l'informe de compliment
Contesta que està prevista en el pressupost de 2018 la realització d'una campanya anual de divulgació i visibilització dels centres públics de formació de persones adultes i de la seva oferta normativa. A nosaltres no ens consta expressament en el pressupost i no sé fins i tot si sembla possible sense demanar permís a presidència, però en tot cas vostè ho explicarà. I després vostè ens parla d'algunes experiències de coordinació i de fet en el seu escrit vostè ens parlava de 5 en el curs 2016-2017, 3, que són el COIP, el CBA i Germà Colom, però i de 21 en el curs 2017-2018. Però el que nosaltres tirem a faltar és una ordre, una convocatòria pública que permetisca que els experiments es facin en concurrència, de tal manera que en relació amb els projectes educatius dels centres. Jo crec que n'hi ha algunes qüestions que s'estan d'alguna forma, com li dia, improvisant. Jo crec que és temps, i per això la nostra preocupació, 3 anys ja de legislatura, és temps d'haver assumit algunes de les reivindicacions que van ser precisament elements fins i tot dels programes electorals. I vull també recordar-li una qüestió que ens preocupa per les instruccions que vostè feia referència. Fa ben poc, el 12 d'abril, va haver una reunió de mesa sectorial i, entre altres coses, es va parlar de formació de persones adultes. Es va plantejar si n'hi havia previsions per a incloure els centres de formació de persones adultes sobre el tema de l'abandonament escolar i resulta que no s'inclouen els centres de formació de persones adultes municipals, que com vostè ben ha dit són 147, són el 61% de l'estructura de la xarxa de formació de persones adultes. Per tant, senyor conseller, jo espero que no se quede a soles la constitució de la Comissió Interdepartamental, sinó que la tasca que tenim atascada des de juliol del 2015 se fiqui en marxa abans de que acabi la legislatura i pugui donar resultats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Montiel. Conseller, acabarà de respondre a la interpel·lació. Gràcies. Com vostè vulgui, conseller. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Montiel. Efectivament, celebrem que hi ha aquesta comissió interdepartamental conjuntament, perquè és un treball col·lectiu. Evidentment, això no és una qüestió només d'uns i col·lectivament hem de construir aquesta societat que volem. Precisament per això, doncs sí, celebrem que hem fet possible que hi hagi una comissió interdepartamental que feia molts anys, moltíssims anys, que era necessària i per fi en aquest govern del Botànic es podrà fer realitat i podrem avançar. De fet, és bona mostra de que no s'està improvisant. Vostè ho ha repetit en diverses ocasions. Evidentment que no estem improvisant, el que estem fent és el que li he dit abans del desplegament normatiu. Evidentment a tots ens agradaria anar més ràpid, però anem avançant en la mateixa línia, en la mateixa direcció, i aquest desplegament normatiu i la millora de la coordinació amb els diferents departaments de la Generalitat i també amb altres administracions, no només la Diputació de València, amb el conjunt d'administracions especialment locals, que són aquelles que tenen, com vostè ha dit, majoritàriament presència de formació per a adults, i també, com no pot ser d'una altra manera, amb accions concretes dirigides també no només al professorat, sinó també al propi alumnat. De fet, del que parlava, ha dit en aquesta segona interpel·lació, en la segona part de la interpel·lació, de com s'havia de fer aquesta visibilitat de la formació per a adults, és una de les qüestions que estem en el seu treball. De fet, ara, durant aquest mes que entrarem, se farà aquest estudi conjunt des de la inspecció, des dels tècnics també de formació per a adults que tenim a la conselleria i en participació dels propis integrants de la comunitat de formació d'adults. El que anem a fer és precisament el mapa, tindre aquest mapa actualitzat de la realitat de la formació professional, de la formació per a adults, i de les ofertes formatives, per a que es pugui visibilitzar, per a que es pugui reconèixer, per a que la gent pugui conèixer que existeix aquesta formació, quins són els llocs i quines són les formacions que s'estan ofertant i en quins centres i de quina manera, quins són els projectes que hi ha. En aquest sentit, es treballa en aquesta comissió en la que estarà no només la inspecció, sinó també tècnics de formació per a adults. També, a més, també hem introduït, abans no li ho he pogut explicar per falta de temps, per al proper curs una sèrie d'actuacions per a millorar l'abandonament
que no existien i, per tant, dirigides també a l'alumnat. Anem a desplegar, en aquest sentit, una proposta al voltant del projecte ProEducar, que estarà enllaçada a l'alumnat d'entre 18 i 24 anys, que va precisament que provenen a l'alumnat que prové del fracàs o del no èxit escolar i que estarà inclosa en diferents centres de formació per a persones adultes. En aquest sentit hi ha un pressupost consignat i que fem conjuntament també amb el Ministeri, precisament dirigit a la població susceptible de la formació per a adults. A més, en el conjunt de la consideració de normatives anem a seguir treballant, també en la normativa d'inclusió, per exemple, és un dels decrets que ha d'estar també la formació per a adults. També estem coordinant, i això és especialment rellevant, almenys així ho pensem, des del Servei d'Idiomes i Programes Europeus, la participació de determinats centres de formació per a adults en programes K1, en programes europeus, per a que puguen fer aquests intercanvis també d'experiències i que hi hagi la coordinació també d'igualtat en els centres de formació per a adults, com no podria ser d'una altra manera, com és necessari a tots els centres també que estiga en la formació per a adults. En les iniciatives que hem d'emprendre, els reptes que tenim, en tenim molts, clar que sí, però alguns d'ells és seguir avaluant, seguir continuant millorant la normativa. Per un costat la normativa per a majors de 20 anys, per un altre costat les ajudes a les corporacions, de les que vostè parlava. Hem de canviar l'ordre de subvencions per adaptar-la per a que tingui un major impacte i pressupostàriament, evidentment, quan més recursos puguem tindre, millor i més impacte podrà tindre. I a més, en aquest Pla General d'Actuacions 2018-2020 que la Comissió Interdepartamental ha de fer, haurà de tindre en compte la participació, la formació, l'ocupació, la empleabilitat i, per tant, el conjunt de factors que estan presents no només en el manifest, sinó en l'essència de la formació per a adults. Hi ha camí a recórrer, clar que sí, però venim de molt camí fet en aquest temps. Anem a accelerar, evidentment, en la mesura del possible entre la participació i la col·laboració entre totes i tots perquè la formació d'adults siga reconeguda no només per l'administració, sinó també pel conjunt de la societat. Gràcies. Moltes gràcies, conseller. Senyories, passarem al següent punt de l'ordre del dia i últim de la jornada d'avui, que és el 8è, que és la interpel·lació al conseller